Molt bon dia, senyores i senyors. Som els de l'FCF TV, el canal en streaming de la Federació Catalana de Futbol, amb retransmissions tot el cap de setmana. Futbol, futbol sala, futbol formatiu i futbol femení, tots del futbol català. Avui, des del nou municipal de Santa Coloma de Gramenet, a Can Peixauet, us oferirem un partit corresponent a la jornada 6 de la Lliga Nacional Juvenil entre el conjunt local de Fundació Esportiva Grama, que avui rep la visita del que era líder abans de començar la jornada de la Futbol Club Barcelona, que després de la victòria en el dia d'ahir del Gimnàstic de Manresa ocupa la segona posició, i de ben segur que els de Pol Planes volen recuperar el liderat en un partit exigent sempre a Can Peixauet. Avui al meu costat a l'anàlisi tècnica hi ha la Meritxell Puig, la preparadora física de les seleccions catalana. Cada temporada està a la zona alta, i la Fundació Esportiva Grama, que no ha acabat d'arrencar en les primeres jornades després del descens la temporada d'hivern. El partit que està a punt de començar, l'arbitratge anirà a càrrec del senyor Manuel Rimbau Guillaumes, assistit a les bandes per Quim Concepción Morilla i Arnau Parareda Bassaganya. Tot a punt, 3:15 perquè comenci aquest partit. A l'esquerra de les seves pantalles servirà el Barça, el conjunt blaugrana. A la dreta, la Fundació Esportiva, els amb Leo Saca i Andrea Natali. Avui a l'eix de l'Òscar Muñoz, altre cop al set del Barça, la centrada, el punt de penal, el xut, fora! Molt i molt clara aquesta acció, altre cop la internada d'Adri Muñoz, la centrada i mala pilota a l'esquerra de la porteria, defensada per Joan Ruiz, des del punt de penal ha pogut controlar. I amb les seves desmarcades anirà fent mal per davant. La pilota a l'interior de l'àrea, s'havia regirat bé la nou del Barça, i ara era Adri Muñoz que havia deixat aquesta banda rematada, i amb la punteta de la bota ha arribat l'aturada de Joan Ruiz. Amb tema de pilota. Atenció, aquesta pèrdua la pot pescar en aquesta situació Eric Alcaide, encara amb cam esquerra, un retall més. Un altre Eric Alcaide! L'aturada d'Eder, encara en segona acció i pràcticament sota pal, salva el gol. És la rematada amb cama dreta, intervenció de molt de mèrit del porter del Barça, fent-se gran, i en aquesta segona acció sota pals. Buscarà aquesta acció, pot ser bon el segon pal, ha de saltar Eder, i amb els punys envia la pilota a córner. Per tant, una més de la que a poc es va fent gran en el partit. Aquesta pilota molt bé, en camp contrari, atenció aquesta imprecisió, que pot recuperar la Fundació Esportiva Grama, era el capità, hi haurà falta i targeta groga, la primera del partit per Leo Saca, pel dorsal 4 al central, per tallar aquest contraatac. Amb algunes imprecisions en aquesta sortida de pilota dels dos centrals del Barça, que sí que és veritat que la toquen molt, però han generat, han provocat algun, fan massa estoc segurament amb la pilota. Ara ho intenta un toc, ara sí, a l'interior Quim Junyent, en aquest carril interior. La passada és bona per Òscar Gistau, ja fora de joc. Ja encarava a Joan Ruiz, però ben situada la defensa, marcant la línia. Ara sí, pràcticament per primer cop, havien trobat aquesta posició interior. Quan està estès sobre la gespa, altre cop, aquí podem veure amb la, ara sí el primer toc, amb aquesta paret, i la passada era excel·lent de Quim Junyent, però fora de joc. Que posa aquesta pilota, al cor de l'àrea és bona! Gol, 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 gol. La centrada, ho dèiem, el Barça no podia amb jugada combinativa, i en l'última acció de la primera meitat, pilota aturada i amb tot, a rematació al fons de la xarxa, la centrada precisa de Manu Vila, que si dèiem que no acabava d'aparèixer en les jugades associatives, doncs amb aquest peu dret ha entrat amb tot. I 38 al tercer gol del futbolista moldau aquesta temporada. Quan hi ha aquesta internada per banda dreta, el Barça massa llarga, s'ha deixat caure, això semblava, però finalment l'àrbitre ha marcat penal. Penal favorable al conjunt blaugrana, protestat, ha relliscat en aquesta acció que semblava des de la tribuna. Es prepara dorsal 4, Leo Saca amb cama esquerra. Pot fer el quart gol de la temporada. I va Leo Saca, cama esquerra! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! El Barça que amplia el resultat, eixampla l'avantatge en aquest partit amb el 0-2, amb el doblet del Saó Iguala,
amb Òscar Gistau al registre de màxims golejadors, 4 dianes per Leo Saca. Amb aquest acaba i molt la banqueta de la Fundació Esportiva Grama. Pot sorprendre aquesta acció. Sí. Golaç, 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 golaç. Golaç, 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 golaç. Gol, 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 gol. És Quim Junyent en aquesta acció pràcticament des de 30 metres. A sorpresa Joan Ruiz, que estava dist. Aquesta falta al mig del camp, el 8 blaugrana, alçat el cap. No s'ho ha pensat dues vegades. I la pilota que ha entrat doncs pràcticament pel centre de la porteria. Per aquesta acció a la punta esquerra de Drake, Shane, més de Shane, la centrada al segon pal. Quina intervenció de molt de mèrit de Joan Ruiz en aquesta acció molt i molt franca. La centrada, passejat per l'interior de la petita, hi havia dos futbolistes blaugranes amb la canya a punt. Era Quim Junyent, un dels golejadors del partit d'avui. La bicicleta de Quim Junyent trepitja àrea, busca línia de fons, la centrada queda viva, refusa encara amb problemes la Fundació Esportiva Grama. Ràpidament, ara sí, trobant superioritats al primer toc i aquesta jugada. Quim Junyent, quina... trepitja interior de l'àrea, el retall de Manovil, el xut, gol! Gol, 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 gol. Un més del Barça, la 0-4, el partit totalment trencat. I el 10 del Barça aquí que s'ha agradat amb aquest retall i el xut potent, difícil per a Joan Ruiz, quart del Barça en aquesta jugada. El retall tenia obert Adrián Muñoz i el xut creu 4, favorable al Barça aquí. Segurament poca contundència de la defensa local amb dos jugadors. Cama dreta, la pilota, la talla al Barça, intentava la jugada d'estratègia, un futbolista per terra, estivada de samarreta. No et surt res, realment no et surt res, perquè la jugada aquesta d'estratègia semblava bona, però l'ha llegit bé la defensa blaugrana. Aquí targeta groga clara per tallar el contraatac. I des de la dorsal 14 entrarà Ayub, també a la dorsal 23. Palou té ben obert a banda dreta per fer aquesta jugada, cam esquerra la bicicleta, encara més, busca el primer pal, reclamava amb mans, les tenia molt a prop del cos. Una exhibició a la segona meitat de tot el mig del camp blaugrana. Guillem Víctor, més de Manu, rep aquí l'entrada per darrere, més de Manu, més de Manu, més de Manu! Un altre tros d'aturada de Joan Ruiz després de l'acció individual de Manu Vila, del 10 del Barça, que ha deixat fins a 3 jugadors per terra. La pilota que arriba, la pilota, el refús, segona acció, s'havia confiat Eder Allen, que ara sobre la gespa es queixa d'una trepitjada. I ara aquí la sort no ha estat del costat de la Fundació Esportiva Grama, perquè aquesta pilota de la Fundació Esportiva Grama va ser a Cornellà. Xiulet a final del partit amb aquesta victòria per 0-4, molt eficient al Futbol Club Barcelona, que s'endú el duel de la Lliga Nacional Juvenil. Mary, moltes gràcies, ens veiem en la pròxima ocasió i nosaltres el que farem és parlar amb els protagonistes aquí a l'FCF TV. Fins ara.